Benvinguts i benvingudes al concert de cloenda del projecte educatiu l'Escola Canta. Una iniciativa educativa que va néixer el curs 2017-2018 de la mà de la Regidoria d'Educació de l'Ajuntament de Castelló de la Plana i de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esports de la Generalitat Valenciana. En el concert s'interpretarà la cantata El cor de la terra, de la qual és autor i director i compositor Pablo Anglés. La lletra de l'obra és de Ximo Montañés, docent, actor i director del Cefire Artístico-Expressiu. El primer que vull fer és agrair-vos al públic en general la vostra assistència al concert. Permeteu-me també que agraïsca particularment la presència entre nosaltres de les regidories de Medi Ambient i d'Educació per la seva col·laboració i implicació a aquest i a futurs projectes. Avui culmina un procés que es va iniciar fa mesos, en concret en la jornada formativa que el Cefire Artístico-Expressiu va fer per a posar a l'abast del professorat els materials didàctics del projecte. Després, l'alumnat i professorat han assajat als centres educatius la cantata i avui la comparteixen amb totes i tots vosaltres en format de concert. Així les coses, és de justícia reconèixer el treball immens que ha fet el professorat del centre autoritzat Mestre Serrano de la Unió Musical de Sueca. En concret, els mestres Manu García, César Murillo, Adriana Orch i el director Iván Hernández. I de part del CEIP Carrasquer, els mestres de música Blanca Fos i un servidor que els parla. Gràcies igualment a l'alumnat de tercer i de quart del CEIP Carrasquer, de primària, pel seu treball i el seu afany, constància de superació. Una de les virtuts de l'Escola Canta és el seu caràcter cooperatiu. Atès que és un projecte educatiu, no seria possible sense la participació de les bandes de música. En el nostre cas, per fer realitat la cantata, contem amb la col·laboració del conjunt instrumental del Centre Mestre Serrano de la Unió Musical de Sueca. Finalment, moltes gràcies a l'Ajuntament de Sueca per posar al servei d'aquest concert la infraestructura necessària perquè la cantata es pugui escoltar i gaudir de forma satisfactòria. Però, què escoltarem en els pròxims minuts? Què és El cor de la terra? L'obra té una durada aproximada de 45 minuts i combina música, cant coral i moviment coreogràfic. Les lletres de les cançons tenen una gran qualitat poètica i aborden una temàtica molt actual, l'emergència climàtica que pateix el nostre planeta. L'obra inclou 6 cançons d'estils musicals diferents. L'obertura, Salveu el món, és un vals. Mars de plàstic, en ritme de reggae. Planta un arbre, a ritme pop-rock. Planeta bicicleta, és un ska. Això es pot canviar, és un soul. El cor de la terra és l'himne. I ara, benvingut públic, fets els agraïments necessaris, les presentacions oportunes i la contextualització del projecte i de l'obra, és hora d'iniciar el concert. Així que, artistes, és el vostre moment. Donem un fort aplaudiment a l'alumnat del CEIP Carrasquer i del Centre Mestre Serrano. Un altre aplaudiment ben fort al conjunt instrumental i, finalment, donem la benvinguda amb un fort aplaudiment del director de la banda, Iván Hernández. I ara sí, estimat i distingit públic, a gaudir de la cantata El cor de la terra. Salut i música. T'imagines un planeta sense contaminació, en què ningú passe gana, es frena el canvi climàtic i es respecten els drets humans? Sembla que pensem que salvar el món és una utopia, però en realitat podem fer moltes xicotetes accions per aconseguir-ho i que les properes generacions visquen bé. T'apuntes per aconseguir-ho? En aquest sentit, és fonamental conèixer els objectius de desenvolupament sostenible, les ODS, i veure que cadascun de nosaltres podem fer coses per adreçar-nos a aquestes metes per un món millor.
Thank you.